de rèplica, diguem-ne. Nosaltres, com a CUP, creiem que hem de dir i hem d'insistir en que tot discurs favorable a l'ampliació de l'aeroport és un discurs suïcida, bàsicament perquè se segueix parlant i pensant en els mateixos termes que ens han dut a les pitjors previsions d'escalfament del planeta. És que creiem que és un absurd i les generacions futures ens ho recordaran i que aquesta responsabilitat que enarboren alguns es carregarà probablement al planeta si és que no ho està fent ja. Per contra, si parlem de responsabilitat, crec que podríem parlar de responsabilitat vers la vida i vers el planeta i ens hauria de portar a aturar projectes d'aquest tipus, que, com per exemple s'ha fet en casos com en previsions d'ampliació d'altres aeroports, com a Palma, a París, a Charles de Gaulle, a Marsella, a Heathrow o a Roma, entre d'altres. Això sí que creiem que és responsabilitat. I breument m'agradaria remarcar alguns motius de fons que ens haurien de plantejar aquest suport o qüestionar com a mínim aquest suport que vostès creuen que ha de tenir aquesta ampliació de l'aeroport. És incompatible amb els compromisos climàtics de l'Estat espanyol i de Catalunya, derivats de les declaracions d'emergència climàtica efectuades tant per l'Estat, Generalitat i Ajuntament de Barcelona. I, de fet, també és contrari a dues lleis de canvi climàtic, la de l'Estat espanyol i la de Catalunya. L'aviació és el sector que més contribueix a l'increment de les emissions. No hi ha mecanismes eficaços de compensació d'emissions i, de fet, no s'han compensat els danys ambientals de la darrera ampliació del 2004. Per tant, no podem parlar en termes de compensació de la futura ampliació si és que no s'ha compensat encara els danys ambientals de la darrera ampliació. És incompatible també amb la protecció de la biodiversitat del Delta del Llobregat. La Ricarda és un ecosistema protegit per la xarxa Natura 2000 perquè acull una gran biodiversitat i és una de les zones agrícoles més fèrtils i riques de la Mediterrània. I tot això ho estem posant en risc. I tampoc impulsarà un turisme més sostenible, ja que el 82% dels turistes arriba amb avió, el que significa un 75% de la petjada de carboni del turisme a Barcelona. Per tant, seguir optant pel turista transoceànic suposaria un increment exponencial d'emissions que no ens podem permetre. Nosaltres creiem que hem d'apostar per un canvi de model, promocionar sectors econòmics i mitjans de transport més sostenibles i eficients, prioritzant la vida i les necessitats de les persones per sobre els guanys econòmics d'uns pocs i de projectes que no ens duen enlloc. Creiem sobretot que cal canviar el marc mental des del que ens relacionem amb el medi ambient i cal que ho fem ja.